Espanya ha perdut avui, l'estat espanyol, tota autoritat política sobre Catalunya, sobre la població de Catalunya, sobre les nostres institucions i sobre els nostres drets democràtics i socials. L'estat espanyol ha perdut avui, ha certificat avui la pèrdua de Catalunya en tant que territori governat a distància des de Madrid. L'autoritat moral ja l'havia perdut els últims mesos, els últims anys, o l'havia perdut des de feia molt de temps, però avui ha certificat que ha perdut l'autoritat política sobre tots i totes nosaltres. També l'ha perdut aquesta autoritat i aquesta validesa política el règim constitucional del 78. No només a Catalunya, al conjunt de l'Estat el perd cada dia més, però a Catalunya, de forma definitiva, el règim constitucional del 78 no serveix per res. El mandat clar que avui s'ha donat a les urnes cal ara ratificar-lo i certificar-lo en unes noves eleccions. Ja ha desaparegut, amb la celebració de la consulta el 9 de novembre, el tema principal, l'objecte principal, el punt programàtic principal que ha marcat la legislatura d'aquests 2 darrers anys, que era la celebració, com fos, contra qui fos i a pesar de qui fos, d'una consulta popular sobre la independència. Això avui ha quedat superat. Ara cal establir un nou mandat i per aquest nou mandat cal tornar a convocar eleccions que parlin eminentment de la independència, de la Constitució d'una república catalana, on mai més les elits decideixin per nosaltres,